Hola, en aquest vídeo us volem ensenyar com fer renovacions i reserves dels vostres documents mitjançant la pàgina web. Ja sabeu que us heu de posar en la pàgina web unembarcelona.es i des del menú principal clicar Biblioteca. Veureu que us surt un espai que posa àrea personal i aquí hi ha totes les gestions que es poden fer mitjançant internet. Us recordem que per fer les reserves o les renovacions de préstec primer heu d'estar donats d'alta. Si encara no ho heu fet, també ho podeu fer-ho mitjançant aquesta àrea personal. També teniu el vídeo que us explica com fer-ho. Anem, doncs, a reservar un document. Ens posem a reserva de documents. I el primer que se'ns demana és a quina biblioteca volem fer la reserva. En aquest cas diríem Barcelona Nou Barris. I ens surt un formulari on haurem de posar totes les dades que se'ns demanen. Primer les nostres dades personals per identificar-nos com a usuaris de la biblioteca i després les dades del document. Recordeu que és molt important que totes aquestes dades siguin correctes, sobretot les del document, perquè es pugui fer bé les reserves. Una vegada s'ha omplert, s'apreta enviar i en aquell moment nosaltres rebrem la notificació i amb un plaç de 24 hores, sempre en dies hàbils, rebreu la confirmació de la biblioteca i la informació de l'estat de la reserva. Ara anarem a fer pròrrogues o renovacions dels vostres préstecs. Tornem a l'àrea personal i ens posem a pròrroga els teus préstecs. Hi ha una pantalla que ens demana primer el número del carnet de la biblioteca. En aquest cas, sempre els que tingueu DNI és el número sense la lletra. Els que teniu NIE normalment és el vostre número amb les dues lletres davant. Però si alguna vegada teniu problemes, poseu-vos en contacte amb la biblioteca que nosaltres us ho confirmarem. El PIN és el número de 4 dígits que se us donarà quan us doneu d'alta de la biblioteca. Una vegada hem posat aquests dos números, posem llistar ítems prestados. Veurem que en aquest cas tenim 3 llibres en préstec. Ens dona l'opció de si volem seleccionar-ne un o només els volem renovar tots. En aquest cas diríem que els volem renovar tots. Posem renovar ítems seleccionados i ens surt que hi ha 2 llibres que estan renovats, préstamo renovado, i un llibre que té una reserva. Ja sabeu que segons la normativa, el llibre que té reserves l'heu de tornar a la biblioteca i no se us pot prorrogar. També aprofitem per recordar-vos que el número de renovacions que es poden fer són 2. Res més, només dius que per qualsevol dubte que estem sempre a la vostra disposició per ajudar-vos. Gràcies.